Per començar, i així potser hi ha algú més s'anima, com que a més el text és en castellà, justament ara mateix la major part de les notícies que he anat trobant és perquè quan escrolejo cap a la dreta en el mòbil tinc un canal de notícies, bueno, tinc allò que et surten les notícies, no sé ben bé què és, no sé si és una funció del telèfon o és una aplicació o no sé què coi és, però és així, no? Vull dir, quan fas scroll cap a la dreta o cap a l'esquerra, o sigui, quan faig així, no? O sigui, giro cap aquí, tinc totes les aplicacions, però si giro cap allà, em surt notícies. I clar, com que això va per el que tu vas clicant, et van sortint coses del teu interès, suposadament. Doncs d'allí trec notícies relacionades amb el món de l'esport, l'activitat i l'alimentació. Com que no n'he trobat en català, he agafat la primera que he trobat ara, perquè totes val la pena. D'alguna manera, en totes hi ha alguna cosa que val la pena de veure. N'hi havia una de... mira, ho posarem. Caminar 10.000 pasos al día para bajar de peso. ¿Mito o realidad? ¿Vosotros qué creieu? Andar es una forma sencilla de combatir el sedentarismo y mejorar la salud. Mira, a més, sempre va bé aquests articles perquè tenen enllaços cap a altres coses, no? És a dir, que si es volgués es podria anar bifurcant la cosa i tirant cap aquí o cap allà. Veus, aquest article és d'avui. I és el que passa que no en trobo un català, o no n'he trobat. No és que no n'hi hagi, és que no n'he trobat. No? Comienza diciendo que los seres humanos tendemos a llevar una vida sedentaria en la que pasamos largas horas en el trabajo, sentados e incluso con una mala postura corporal. Según la OMS, el sedentarismo es una de las principales causas de padecer enfermedades crónicas como hipertensión, diabetes u obesidad, y por este motivo, caminar se ha convertido en una de las formas más sencillas y eficaces para mantener una buena forma física y un óptimo estado de salud. Bé, està clar que el sedentarisme és un problema enorme, és un problema molt gran i a nivell mundial. O sigui que fa bé l'OMS de ficar una miqueta d'atenció en aquest tema. Una altra cosa és que aquí diu, és una forma senzilla i eficaç per mantenir la bona forma física i un òptim estat de salut. Això, doncs, què vols que et digui? Bueno, com que l'estat de salut és un concepte molt ampli, doncs hi pots ficar el que et doni la gana que hi cabrà, ¿no? Existen muchas formas de practicar actividad física más complejas y que pueden requerir más tiempo, esfuerzo o dinero, por lo que los expertos recomiendan caminar como modo seguro y eficaz de mantener la salud. En este sentido, algunos estudios aseguran que la cifra ideal son unos 10.000 pasos al día. Un número como un otro. ¿Son necesarios 10.000 pasos diarios? Esta es la conocida cifra que se recomienda en muchos casos. Sin embargo, caminar un poco menos no se puede traducir en problemas para la salud. Caminar un poco menos no se puede traducir en problemas para la salud. No me faltaría, ¿eh? Hostia, ¿sabes? Bien, cosas buenas. De hecho, ni siquiera la misma OMS establece esta cifra diaria. La OMS recomienda 150 minutos semanales práctica de actividad física aeróbica o 75 de actividad física aeróbica vigorosa. És a dir, que la OMS ens recomana 2 hores i mitja, no? 6, 6, 12, sí. 2 hores i mitja d'activitat física aeròbica o 75 d'activitat física aeròbica vigorosa. Oh, sí? Pues no sé, ¿no? Això és molt poquet, ¿eh? Según el Colegio Americano de Medicina Deportiva, para considerar caminar como un ejercicio aeróbico debería realizarse, claro, es un otro tema. Debería realizarse a una velocidad media de 5 km hora, lo que supondría unos 100 minutos aproximadamente para llegar a los 10.000 pasos. Clar, és que perquè consideris caminar una activitat aeròbica, doncs has d'anar una miqueta a un ritme accelerat, si no, portes clar. Que això no vol dir que no sigui bo. Com deia aquí, el mateix article ho deia, no?
que facis poc no serà dolent. Los beneficios para la salud por debajo de los 10.000 pasos al día. Caminar menos que esta cantidad diaria también se ha relacionado con importantes beneficios para la salud. Investigadores del National Cancer Institute publicaron en la revista JAMA un estudio longitudinal con casi 5.000 participantes en el que los investigadores observaron que aquellos que caminaron 8.000 pasos al día presentaron un riesgo de mortalidad por todas las causas de un 51% menor en comparación con quienes hicieron 4.000. És a dir, que si camines el doble, un 51% en totes les causes. En totes les causes. O sigui, caminar 8.000 passos al dia disminueix el risc de mortalitat per qualsevol causa un 51% en comparació amb els que en van fer 4.000. Y entre aquellos que realizaron 12.000 al día, el riesgo de mortalidad fue un 65% menor. De esta manera se pudo comprobar que lo importante es andar lo máximo posible, pero los beneficios se empiezan a notar mucho antes de los 10.000. Al final, llegeixes l'últim paràgraf y ya está. En esta línea, la misma revista JAMA también publicó un trabajo a cargo de los expertos del Brigham and Women's Hospital de Boston, en el que se analizaron los datos de un grupo de mujeres de 72 años de media durante 4 años. Bueno, això és un estudi més important, això. El estudio reveló que las que alcanzaban 4.400 pasos al día presentaban un menor riesgo de mortalidad por todas las causas, ojo, que aquellas otras que caminaven solo 2.700. Hòstia, quina putada un estudi d'aquestos i que hagis hagut de fer el del 2.700 sabent que t'hauries estalviat un risc d'aquesta manera, ¿no? El riesgo de muerte continuó disminuyendo cuantos más se daban, pero no se apreciaron beneficios más allá de los 7.500. Interessant. Això dels estudis, clar, faltaria veure com són el disseny d'aquests estudis, i algú especialista els analitzés per veure la serietat d'això, no? Però, bueno, com a dada, no? Està prou bé. Estas no son las únicas evidencias que apuntan en este sentido. Una reciente revisión sistemática de 17 estudios longitudinales y más de 30.000 participantes concluyó que los beneficios para la salud están presentes por debajo de los 10.000, ya que caminar 1.000 pasos adicionales a los que los participantes estaban acostumbrados ayudó a reducir el riesgo de mortalidad. Com deuen saber això? És a dir, com es calcula el risc de mortalitat? Això m'agradaria saber. Perquè van caient pel camí, no? Van caminant i van caient pel camí. Si t'ho imagines, no? Van fent les passes, no? I conforme van caient els del grup que en fan menys, dius, veus, saps? Ay, sí, ves que. Así pues, lo importante es que, independientemente de la cifra, no dejemos de sumar pasos. Para aquellas personas que son muy sedentarias o sufren sobrepeso u obesidad, incluso aumentos diarios muy moderados pueden aportar importantes beneficios para la salud. Bé, doncs aquest seria l'article. Total. La cosa és, clar, és que aquí està la gràcia de l'article, no? Caminar 10.000 passos al dia per baixar de pes. O sigui, observeu el clickbait. Observeu el clickbait. Aquí, a l'article no parla res d'això. Ja hi som, ja hi som. Ja hi som! Ja està liada, és a dir. Si fiques això, fica alguna relació a això, no? Collons? No. No. O sigui que per saber alguna cosa haurem de sortir de l'article, imagina't. Clar, perquè aquí el que diu és si és bo per la salut o no, no parla res de... És a dir, l'article, si de cas, l'article, si de cas,
ens aporta informació sobre quina quantitat de passos al dia és bo per la salut. I si fas menys d'aquells passos, si segueixes tenint beneficis. Això seria l'article. O sigui que el títol hauria de ser absolutament diferent. No té res a veure el títol d'aquest article amb el contingut. Jo és que al·lucino. És que al·lucino. No sé. A veure, és que... Què collons fan aquesta gent, tio? Què fan? Vale, que és normal fer clickbait. Clickbait, vale, sí. Tothom fa clickbait, no? Però... I ficar alguna que tingui que veure, no? Collons. És que al·lucino. Así, mira, pues anem a buscar aquest altre. A veure què collons. Aquí, andar para perder peso. Este es el método más efectivo si lo que quieres es adelgazar. A veure si diu alguna cosa que tingui que veure amb el títol, perquè és que si no jo al·lucino. Andar para perder peso. Este es el método más efectivo si lo que quieres es adelgazar. O sigui, d'entrada està donant per suposat que caminar és el mètode més efectiu si el que vols és aprimar-te, eh? Això ja promet. Todos mentiríamos si dijésemos que no queremos perder peso. Collons, pues yo no voy a perder, yo no voy a perder peso. De la forma más rápida posible y sin apenas hacer ejercicio. Hostia, tío, no. What is, tío? No. I si el que t'agrada és fer exercici, todos mentiríamos? M'estàs dient mentider? No, jo et dic a tu mentider. Primer perquè m'has venut un article que no deia, no deia res de lo que estava parlant, de lo que estaves anunciant. Mentider tu. Jo no, tu. Es importante llevar una vida saludable para evitar problemas de salud. Hòstia, tio. Això és el mundo deportivo, eh? Ojo, oco baix. Oco baix, oco baix. Hòstia, tio, això és memorable. Veus? Veus? És que no... S'han de llegir aquestes coses. Com podria perdre'm jo alguna així? Com podria perdre jo alguna així? Es importante llevar una vida saludable para evitar problemas de cansillo. Hòstia. En sèrio? Quin lumbrero has escrit això, tio? Evitar ingestas muy calóricas y que dificulten nuestro objetivo de pérdida de peso. Y cómo no, que me va a entrar a riure. Y cómo no, además queremos hacerlo sin dejar de lado los famosos cheat meals. Descubre con Vidae qué ejercicio te ayudará a adelgazar sin privarte al 100% de tus caprichos alimenticios. Emili Caselles. Veus? Aquest és el senyor que redacta d'això. Haurem de parlar amb ell, que sembla català. Según la RAE, andar es ir de un lugar al otro dando pasos. Y según los expertos, andar te permite perder peso y poderte sentir mejor contigo mismo. Y además ahora que la primavera llega con el buen tiempo y con temperaturas más agradables, ¿vale? Los seres humanos vivimos una vida muy sedentaria, en la que nos pasamos gran parte del día sentados o tumbados. Los seres humanos, algunos, ¿no? O sea, los seres humanos vivimos una vida muy sedentaria, sobre todo en los países ricos, ¿eh? Ya sea en la cama durmiendo, en la oficina trabajando, en el coche conduciendo, en el sofá viendo una serie en Netflix o en el váter llevando a cabo las necesidades diarias. A ver, a ver, señor, ir al váter no es de sedentario. Ir al váter es una necesidad fisiológica y que más te vale hacerlo. Y si vas ligero, pues a lo mejor ya es hasta... Depende de com vagis, igual hasta es pot considerar actividad física. Es por este motivo que ahora toma más fuerza que nunca salir a la calle a mover el cuerpo. Una de las opciones más recomendables, más sencillas y que los expertos más aconsejan es andar. Y es que caminar puede tener beneficios para las personas. Beneficios de andar para perder peso. Andar, entre otras cosas, puede reducir los factores de riesgo cardiovascular, el índice de masa muscular,
puede reducir, oco, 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 oco baix. Puede reducir los factores de riesgo cardiovascular, el índice de masa muscular. ¡Oh my God! Ai, no, no. Sí, això seria el que hauríem d'evitar, perdre la massa muscular. No es refereix a una altra cosa. A l'índex de massa corporal, no de massa muscular. Hòstia, això és una mina, tio, això és una mina de disbarats, ¿no? Puede prevenir la aparición de diabetes, mejorar la circulación de la sangre o ayudar a tonificar las piernas, los glúteos y los abdominales. ¡No, tío! ¡No, no, no! No. No, pero no. Pero es que además ayuda a perder peso. Hay que tener en cuenta que al caminar empezamos a quemar grasa a partir de los 20-25 minutos. Depende. Por lo tanto, es importante caminar más de 45 minutos al día de manera continuada para comenzar a observar un resultado favorable en nuestro cuerpo. De hecho, caminando a un paso moderado, no solo conseguiremos quemar grasas acumuladas, sino que también ayudaremos a que los músculos aumenten tu metabolismo. Tu metabolismo. Hi ha un munt d'imprecisions amb això que flipes, ¿eh? Pero, ¿cuántos kilómetros al día tengo que caminar? En primer lugar, hay que tener en cuenta que cada persona es diferente y que no todo el mundo puede caminar al mismo ritmo ni hacer los mismos kilómetros. Por lo tanto, es tu cuerpo el que te dirá cómo debes actuar. Además, siempre es importante consultar con un profesional que te indique cuántos minutos debes caminar para perder peso. Hòstia, això és el més assenyat que ha dit fins ara. Això és el més assenyat que ha pogut dirnos. En segundo lugar, hay que tener en cuenta que los seres humanos andamos a una velocidad de 5 o 6 kilómetros por hora, es decir, que se necesitan unos 12-13 minutos para recorrer un kilómetro. Por lo tanto, si eres capaz de andar unos 45 minutos al día de manera seguida, ya podrás recorrer más de 4 kilómetros, lo cual ya sería muy positivo si te inicias ahora con este nuevo estilo de vida más saludable. Aún así, los expertos recomiendan que es muy importante intentar hacer más 10.000 zancadas al día. ¿Zancadas o pasos? Porque las zancadas pueden ser una otra cosa. De hecho, las personas sedentarias registran menos de 5.000 pasos al día y pueden incluso llegar hasta los 7.500. Això no té sentit. Por lo tanto, estas están consideradas como personas poco activas. Si eres capaz de superar las 10.000 zancadas, ya serás una persona más enérgica. 10.000 zancadas. Pasos. Trucos para mantenerte activo. A veces cuesta activar el cuerpo. Es por este motivo que te dejamos a continuación unos trucos que te ayudarán a perder unas calorías extra. En primer lugar, intenta buscar alguna distracción a la hora de andar. Hòstia, tio, en sèrio? ¿M'aconselles distreure'm per caminar? Es recomendable escuchar música. ¿Qué, tío? No, collons, no. Escuchar algún podcast o hablar con alguien por teléfono mientras realizas tus caminatas diarias. Va, home, va, en sèrio? Perquè, clar, sentir com camines, sentir com respires, observar el paisatge, no? Això no. T'has de distreure, no? O sigui, fomentem la cultura de la distracció, que està molt bé, això. I si no en tens prou a mirar el WhatsApp cada 5 minuts o menys a casa, doncs pren-te'l també a caminar. Hòstia, ves caminant i mirant el WhatsApp. Que collons, tio. Ara ja m'estic emprenyant. En segundo lugar, no cojas nunca el ascensor. Pues sí. Si ves un octavo y traes la compra del supermercado, te aconsejamos que la utilices. Pero siempre es más saludable subir y bajar por las escaleras. Ay. Si ves un octavo, traes la compra y si te estropea el ascensor, te cagas en su... Asimismo, es importante intentar dar un paseo después de comer para reforzar tu salud y para hacer que la comida no te engorde tanto.
Vale. Finalmente, recomendamos también que hagas alguna actividad mientras mires una serie o una película, ya que es muy perjudicial para tu salud estar más de 2 horas sin mover ningún músculo de tu cuerpo. Y tornem a ser. O sea, mientras miras una serie, haz otra cosa. Cuando miras la serie, mira la serie, hostias. Cuando miras mira la pel·lícula i estate por la pel·lícula. I no siguis d'aquestos que van al cine a mirar una pel·lícula i estan menjant les crispetes i donant pel cul a tothom que està al costat. Estigues per la feina, hòstia. És que això em treu, em treu. Això em posa de mal llet. Consultar con un especialista. Bé, això és perfecte. Això és el primer que s'ha de fer. Aún así, como ya hemos comentado anteriormente, es importante que para controlar tu dieta consultes con un especialista que te aconseje en todo momento sobre el ejercicio que tienes que hacer y con la dieta que debes llevar. Per què no començava per aquí? Bona tarda, Ed Cavaller. Cinema? Què és això? Hòstia, és veritat. Hòstia, és veritat. És tota la raó del món. Jo estic en els mundos de Yuppie. Jo me'n recordo, te recordes quan anàvem al cinema? Oh. Calla, cada mes, l'última vegada que vaig anar al cinema va ser per veure Tenet, que va ser amb aquest impàs entre mig. Hòstia, Tenet, saps? Que encara no sé... Pobre home. Mira que el director és dels meus preferits, però... Però, hosti, no, en sèrio, jo no sé tu, però a mi jo quan vaig veure una pel·lícula, jo em poso la pel·lícula, és a dir, el que fas és ficar-te en la història, no? És participar de la història, és que la màgia del cine, no? És aquesta, i que algú estigui allà xerrant, comentant les crispetes, a veure, si saps menjar amb la boca tancada, que tampoc n'hi ha gaire gent que en sàpigui, doncs no passa res, jo també menjo crispetes al cinema, però procuro, no? Jo, doncs, procurava, però, hosti, tu, hi ha gent que no pot ser. Et treuen, o que passa alguna cosa tendre, no? Trist, allò, i l'altre que riu. Hòstia, és que no estàs a la pel·lícula, collons. Doncs no hi vagis, hòstia, no pel sac a mi. Quantes vegades t'amarguen la pel·lícula així? Hosti, tu. El pitjor són les pipes. Sí, sí. Sí, sí. Com si fos una rata. No? És que és per perdre la paciència. Ai, sí. Hosti, doncs ja hi ha mono, de cine, ja hi ha mono. Perquè sí, amb el Netflix... Bueno, jo no tinc Netflix, tinc el Movistar, però sí, vas sortint, no? El que passa que al final acabes veient més sèries, que realment és una bona cosa, perquè en els últims anys s'ha invertit molt en millorar la qualitat i val la pena, no? Però... I clar, quan en un article així, no? Un article que... No sé si estaves, però és que... En primer lugar, intenta buscar alguna distracción a la hora de andar. O sigui, en primer lugar, o sigui, et diu, el primer que has de fer per anar a caminar és distreure't. Tio, és que no té sentit, no té cap sentit. Tu més de sèries. Sí, val la pena. La veritat és que val la pena. Hosti, tu, jo al·lucino. En primer lugar, intenta buscar alguna distracción a la hora de andar. Y claro, pues claro. Y finalmente, te recomendamos también que hagas alguna actividad mientras mires una serie o película. És que, clar, o sigui, la cultura de la distracció. Si no sigui cas que algú estigui atent a el que fa i ho faci bé, o algú estigui atent i pensi, o algú estigui atent i descobreixi coses. No, no, distraiem-nos amb tot, a tota hora, no? Lo primero para andar, distraerse. Diu, cógete, és que a més... Diu, es razonable escuchar música, escuchar algún podcast o hablar por teléfono. Sí, collons tu. Estàs tot el dia amb el puto mòbil i l'has de prendre per anar caminant. No, tio, no. No. I, bueno, això venia perquè el títol, Andar para perder peso, este es el método más efectivo si lo que quieres es adelgazar. Una altra vegada, és el segon article en clickbait. Aquest encara té alguna que veure, però és que el d'abans no tenia res que veure. No tenia res que veure. Tu fixa't en això. Fixa't en això.
caminar 10.000 pasos al dia para bajar de peso, mito o realitat? I l'article no va d'això. L'article va de quants passos són bons i si amb menys passos d'aquells també és bo. D'això va l'article, tal qual. Al·lucinant. Ei, 10, què passa? Ah, molt bé. Sí, el Lombriz, ja. Bueno, ja l'he dit jo, dic, si jo no tinc problemes en parlar en castellà, si mira els articles, si són en castellà, és que clar, no pots... I l'Ed Cavaller? Què ha passat? Sí, estàvem parlant correctament. Ah, bueno, no sé, a mi em surt aquí mensaje borrado, però no sé. El Nightbot. Ah, doncs no sé per què. Te, els treus. Jo és que encara no domino gens, de tot això. No domino gens. Sí. A veure, que baixo una mica la música. Bona vesprada. Molt bé, molt bé. Doncs el que he fet ha sigut llegir articles de... Bueno, el que explicava al principi, doncs, que el que faig jo quan estic sol, els dies que estic sol, que són els dilluns, i segurament el divendres, tot i que millor hi ha algun dia que també ve el Santi a col·laborar, no, que encara no sabem, perquè estàvem provant els horaris, a veure si va millor el diumenge, a veure si va millor el divendres. Doncs jo el que faig quan estic sol, sigui quan sigui, en principi serà dilluns i potser algun divendres, doncs revisar articles sobre activitat física, esport, alimentació, totes aquestes coses, que per cert, clar, jo no sé si és que no ho he buscat bé, però com que jo fins ara ho feia en castellà, fins que m'he enterat de tota la moguda del català i això, doncs en castellà fiques notícies yoga, notícies fitness i et surten articles a mansalva i actuals, però fiques notícies yoga, notícies yoga i notícies de fitness i en trobo del 2019, del 2020 no trobo. I en el mòbil, quan escrolejo cap a la dreta que em surt un panell de notícies, en tinc sempre de notícies d'esport que jo agafo i ja està, no? Per això que, doncs, si vosaltres coneixeu alguna cosa o teniu alguna notícia, sabeu d'algun vídeo perquè vosaltres practiqueu un esport i voleu que li doneu un cop d'ull al vídeo, com hem fet en algun altre stream, doncs ho fem perquè està xulo. A més, molts dies la cosa ha estat divertida. Sempre hi ha alguna cosa que és per morir-se. I ara mateix, que he agafat un article, un sol article, que he trobat al mòbil, i ja és que he començat... Era una merda d'article que el títol no tenia res a veure amb el contingut perquè era un clickbait de llibre, però dic, bueno, doncs, home, però ficar alguna que tingui a veure. Al final m'han anat a baix que et suggeria un altre article i allí ja ha sigut el despiporre, que estava a l'Ed Cavaller aquí i reiem de la xorrada, perquè t'aconsellava distreure't, en definitiva. Per anar a caminar havies de distreure't. I una miqueta és el que passa, no? Que trobes articles. Clar, que al final potser és la sort pels que fem aquest tipus de coses, no? O els que tenim aquesta idea de fer aquest contingut, perquè, per una banda, tens material per, tens material per xerrar, i després perquè com que van a omplir articles, van a ficar coses, moltes vegades no estan contrastades, és a dir, hem trobat articles de fitness o d'exercicis concrets, no? Que són absurds, que són tonteries, o que estan passats, ja, coses que estan avui dia totalment demostrades que no funcionen així, i arriben a l'absurd i a l'arribar a l'absurd fan gràcia. I aquí està el xiste, no? L'acudit és que et trobes coses que et pixes. Que et pixes. Amb els punts d'estar hores al canal de Stream Elements. Vale, sí, això sí que ho he fet. Bueno, jo crec que ho he fet. Vale, però ja també per fer sorteig, vols dir, no? Vols dir que hi ha alguna cosa... Ja miraré també. El que sí que he aconseguit avui, he acabat de fer, de mirar-lo dels punts del canal. Jo no miro gaire articles. Algun d'en Kilian o d'alpinisme. Vale. Vale. El que seria... Jo no domino aquests temes, eh? O sigui, per exemple, l'alpinisme i això no, però sí en quant a l'entrenament, no? Llavors,
Si algun dia trobes, jo què sé, el client fa aquest entrenament, no? Doncs, per exemple, seria algú... De fet, m'interessa. M'interessaria saber què fa, no? Com es prepara. Perquè al final, eh, normalment sempre espero trobar-me disbarats, però de tant en tant segur que hi ha coses que no només són correctes, sinó que valen la pena. I amb això, per exemple, no només articles, sinó vídeos. Els dilluns coincideix que el diumenge a la tarda hi ha un noi que conec que és un entrenador boníssim que fa els diumenges a les 7 publica el vídeo i doncs, hòstia, em va de conya perquè jo el dilluns a migdia tinc un vídeo, algú bo, algú que és una font fiable amb material de qualitat, no? I aquell vídeo va perfecte doncs, perquè teníem informació molt bona. Jo podcasts i música escolto fent esport. Bé, està bé. El que passa que, clar, depèn de quin esport, no? Juga a tenis escoltant un podcast, no? Clar, si estàs caminant, puges a la cinta, a la bici estàtica, doncs, clar, o tens als gimnasos hi ha la pantalla, no? Ja tens una tele, però depèn de què, no? No. La putada és que n'hi ha que se'ls creuen. Sí, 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 sí. És que, clar, aquí està la gràcia, no? La idea és agafar això i fotre una mica la matxacada per, per riure, però per treure'n profit i dir, escolta, això no és veritat, això no funciona així. Són diferents punts de canal i streaming elements. Vale, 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 vale. Vale, doncs això ho hauré de mirar. Ui, aquell és boig, el Kilian vols dir, no? Fot unes mogudes que no vegis. M'ho crec, m'ho crec. Bueno, ja, és que hi ha gent que és d'un altre món, eh? Viuen aquí, però són d'un altre planeta. Corre amb bici, esquí, clar, també t'ho permet. L'Ed Cavaller és un temerari. No ets partidari d'escoltar música o podcast? Depèn, depèn, depèn. Home, jo crec que a vegades val la pena, depèn una mica del per què estàs fent l'activitat, al final, no? És com el propi entrenament que facis o la pròpia activitat, el per què la fas, que busques al fer-la, doncs de la mateixa manera, si estàs escoltant música o estàs escoltant un podcast, depèn de per què estiguis fent aquella activitat física, doncs no és aconsellable que ho facis, no? Si estàs preparant o tal, doncs igual, no? O almenys de tant en tant, xaic, si vas a córrer pel camp, collons, mira els ocells i mira els arbres i escolta el vent, no? Però, bueno, tampoc no és que estigui en contra. Però m'ha fet molta gràcia. M'ha fet molta gràcia perquè l'article diu literalment, literalment, lo primero que tienes que hacer para ir a andar es escuchar música o no sé qué. ¿Vale? O no, es distraerte escuchando música del tal. Total, però ho busco perquè ho buscaré perquè és acollonant. Sí, sí, el tinc aquí. En primer lugar, intenta buscar alguna distracción a la hora de andar. Es recomendable escuchar música, escuchar algún podcast o hablar con alguien por teléfono mientras realizas tus caminatas diàries. És a dir, t'està dient, camines molt bo, tal, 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 i trucs per fer-ho. El primer és buscar una distracció, literalment. Busca una distracció a l'hora d'andar. Ja, estàs lluny. Ho veieu? Aquí. Pam! Au! Com t'has quedat? Doncs bé, la cosa era això, explicar una mica les activitats que faríem, que seria doncs això de criticar articles i vídeos, i l'altra activitat, que és l'estrella, doncs són les xerrades, no? Les xerrades poden ser en divendres o en diumenge i potser algun altre dia segons la persona que vingui. El... Per exemple, el plat fort que tenim aquesta setmana és diumenge, demà passat, a les 11 del matí xerrarem amb el Santi Jacomet i amb el Xavi Ramírez. Santi Jacomet ja ha vingut altres vegades, que és professor a l'Hortos, és metge i divulgador perquè es dedica a investigar de tot. És que el tio és un pou de coneixement. I el Xavi Ramírez és un tio que vaig conèixer jo a l'Hortos també, però no me'n recordo si vaig conèixer el mateix Hortos o amb el Víctor Amat quan estàvem fent programació neurolingüística. No estic segur. O va ser un mòdul que van fer dins de l'Hortos o va ser a casa del Víctor. I,
Ell és especialista en moviment. Anon! Gràcies, Anon. Gràcies. Eh, el... Buenas, buenas, buenas. Qué alegría verte. Antes he estado hablando de ti porque decía, hostia, qué lástima que al ser de México no nos entiendas en catalán. Te agradezco la visita. I amb el Xavi el vaig conèixer justament fent això de la programació lingüística, però vam xerrar de seguida doncs, de temes de mobilitat. Ell és especialista en recuperació funcional, és entrenador personal. I no sé si tenia un gimnàs que es deia Fes Bola, que ara veig que en el seu mail té alguna ficat així, o en alguna cosa d'ell té alguna així, però no sé si encara té el gimnàs o no el té, que bueno, ja li preguntarem diumenge, no? Però el tio és un màquina, el tio és un crac també, seràs molt interessant perquè mentre ell anirà portant coses de com aprenem a moure's, com funcionen els patrons de moviment, com ho aprenem en la infància, quines coses poden passar quan falten patrons de moviment, quines conseqüències té en el creixement, en el desenvolupament, com podem recuperar-nos de tot això. El bo és que el Santi estarà fent tot el recolzament a nivell de neurologia, per exemple, no? I la cosa pot ser molt bona, molt bona. Jo, doncs, estaré d'espectador amb ganes d'intervindre i preguntar tot el que pugui, perquè, doncs, com sempre, quan ve algú d'aquest tipus, aprenc més jo que ningú, no? Espero que vosaltres també. Jo ja els he dit que procurin fer-ho pensant en que hi ha gent que no és del mundillo, no? I que, doncs, que tants exemples i metàfores com puguem utilitzar millor perquè arribi a tothom i perquè coses temes de mobilitat a tothom li interessen encara que no ho sàpigui. No sé si m'explico. És a dir, encara que tu creguis que t'és igual i que tu ja estàs bé, hi ha moltes coses que potser puguis entendre de com funciones tu a través d'entendre la xerrada amb les coses que et digui sobre el procés de l'aprenentatge del moviment, no? Sobre aquest aprendre a caminar o a gatejar, no? I després també en l'àmbit esportiu, no? En com creem patrons de moviment nous que són claus per la tècnica en els exercicis o en la disciplina esportiva, en el gest, no? Esportiu que es faci. És un tema realment apassionant, eh? Realment és apassionant. Clar, suposo que també és d'efecte professional. Ah, clar, és veritat, Viez, que tu i l'Anna no us coneixeu. Que bo. Sí que, sí que n'entén, home. Tenim molta gent que ens mira d'Amèrica. Sí, bueno, yo le iba a comentar amb ell, ¿no? Le iba a decir, hostia, es que voy a pasar el canal a catalán porque hay una comunidad y me han hablado súper bien y tal. Y clar, ja em diu, jo hablo castellano i inglès, no? Per desgràcia, jo anglès no el domino gens ni mica. Però, bueno, també no hi ha problema si, ja li vaig dir, si qualsevol cosa que, per exemple, els articles, si els articles són en castellà, està escoltant i pregunta, doncs jo encantat, no? Bueno, doncs, es pot fer a algun moment algú bilingüe sense problema, crec jo. La base serà sempre en català, però bueno, com que ens trobarem que part del material serà en castellà, per exemple, el vídeo aquest que us parlo del dilluns, que és d'aquest entrenador de Barcelona, que és un crac, ell és català, però doncs, el material el fa en castellà, igual que el feia jo, no? Però realment no es pot no veure, és que val la pena veure. I si està en castellà, doncs escolta, per nosaltres és una sort, no?, ser bilingües. Com li deia amb el troll que ha entrat al principi, que m'ha entrat un troll. Jo, bueno, si tens un troll, igual és que ja comences a fer coses bé, no? Com els hates, no? Quan tens un hater, diuen, que és que comences a tenir bon contingut i coses bones. Jo, almenys, m'ho penso així i ja està, tu. I, bueno, avui bàsicament era això, explicar-vos una mica el que teníem pensat fer, que són aquestes revisions, crítiques, anàlisi, partir-nos el cul de les tonteries que s'arriben a ficar en alguns articles per omplir, i, i les entrevistes o les xerrades que farem, que per cert, no, mexicà no,
tinc prevista una entrevista, em va dir que sí, que tenia ganes de fer-ho. Són dos noies que son chilenas. ¿Vale, Anon? Habrá una entrevista, no sé cuándo todavía, ya os lo anunciaré, con dos chicas chilenas. Esa entrevista será en castellano necesariamente, porque yo no sé inglés y por tanto será en castellano y esa seguramente podràs participar. Serà també súper, súper, súper interessant perquè és una noia que era professora de ioga i va sortir rebotada d'això, no? Va dedicar molts anys de la seva vida a la formació i era una professional del tema, però no li encaixaven moltes coses. Llavors tenen un canal a Instagram que es diu Yoguinis en Revuelta i són dos noies, en aquest cas. Ella té un sistema d'entrenament que es diu Suma Moves, eh, que és, a mi em sembla que s'assembla al Feldenkrais i tinc ganes de preguntar-li si té alguna a veure o no, però això és d'ella, val? Es diu Gina, no sé què. I llavors, amb una altra amiga tenen un canal a Instagram que es diu Yoguinis en Revuelta, tot junt, si us voleu mirar, que fan crítiques sobre el ioga. I clar, vam connectar de seguida perquè jo també sempre he sigut molt crític amb això. Jo soc professor de ioga, però sempre m'he considerat el, com es diu això? L'ovella negra. Val? Sempre sóc l'ovella negra. Potser perquè m'agrada tocar els collons i... Però bueno, és que clar, a veure, això també és un dels temes que es mereix un stream plenament dedicat al tema del ioga. O sigui, què és ioga, què no és ioga, eh, què era i en què s'ha convertit, quin encaix té. Jo he treballat i treballo pensant, és a dir, un dels temes que jo tinc al cap i que ja hi tinc material escrit i tal, de fet, el capítol que hi ha en el meu llibre, del que us parlaré ara, sobre el ioga, és precisament un primer assaig de com seria aquest encaix en una societat no religiosa, en una societat secular com la nostra. Quin encaix tindria una disciplina que ve d'un món on no existeix res fora de la religió. Val? És a dir, el ioga és igual si és o no. No cal que discutim si és una cosa religiosa o no. És que el món on neix aquesta disciplina no concep cap altra cosa. Déu omple l'espai, tot el contingut, ja sigui política, ja sigui educació, i és igual. Tota activitat està dins d'aquest món, no existeix res fora, ja està, és així. Llavors, quin encaix té? Perquè nosaltres el que fem és, jo li dic, una traducció. El que fem quan importem aquest tipus de disciplines és fer una traducció, no? I traductor, traïdor, diu el proverbi. Però per què en contra del ioga? Hola Marechu, buenas. No en contra, no en contra, sinó buscant-li aquelles coses que s'han tingut per sagrades en el sentit de que, com que ho diu un gurú, no? Com que ho diu una escola, com que això ve de tal lloc, es té divinitzat, no? I clar, a Occident hi ha molta gent que està molt fotuda, tio. Hi ha gent que està molt malalta en el sentit de que necessita companyia, necessita ajuda, necessita xerrar, val? I com en qualsevol altra cosa, vull dir, el ioga a vegades en alguns àmbits es converteix en aquella muleta en el que un s'arropenja quan el que necessita, el que hauria d'anar potser és el psicòleg, no? I a mi això, jo m'hi trobo, jo personalment. Vull dir, a mi em ve gent al local que també, és que té molt de tema això. Vull dir, pensa que a mi la gent, molta gent, no tots evidentment, i per sort, molta gent em venen a fer ioga quan ja no poden fer res més. Com si el ioga fos una teràpia sanadora i coses d'aquest tipus, o quan tenen problemes psicològics, no? I gent amb depressió, gent amb ansietat. Jo, almenys, el primer que faig ja quasi sempre, jo quasi, ja ho he dit alguna vegada, li haig de demanar comissió al fisio, a l'osteòpata amb el cavalló, perquè és que el primer que faig quan em ve algú ja és: t'has visitat? T'han fet un diagnòstic? Saps? Vull dir, això és el que ha de fer un professional. Com es diu això? Passar-li, ara no em surt la paraula, ja em sortirà. Derivar, això.
has de derivar sempre al professional adequat, no? Perquè, clar, cada un ha de treballar en el seu àmbit i no ficar-se on no li demanen. Però és que, sobretot, el que no ha de fer un és creure's que perquè fa ioga té poders i pot curar aquestes coses, encara que li hagin dit que sí. És a dir, els gurus que van venir a principis del segle XX a vendre'ns el ioga, perquè al final és una miqueta això el que van fer, estaven pues això, divinitzats, no? I després la ciència ha anat desmuntant moltes coses i el que fan en aquest canal, aquesta noia, és posar una mica en context tot això i criticar-ho, no? Per exemple, el gurú, hi ha hagut abusos sexuals de gurús i el Bikram, per exemple, el senyor Bikram, el del hot yoga, aquest yoga que es fa en sauna, aquest tio està buscat per la llei. Ara ja no sé si l'han agafat o si l'han jutjat, o no, ja no sé com està el tema perquè ho vaig mirant al seu dia. Però, hòstia, aquest paio, fotent-me i tirant-se les palles, totes les palles que podia, hòstia, i això ho han fet altres, eh? I això ho han fet altres. Jo no sé si tots, però jo crec que tant Iyengar com Patavi Joyce i tots aquests que van venir a principis de segle a promoure el ioga han estat en algun moment acusats d'abusos. Hòstia, llavors, clar, però hi ha un munt de coses, per exemple, en les postures, no? En postures que s'han donat com a que són, per exemple, el Sirsasana, no, el Sirsasana no, la vela, es deia que era la mare de totes les postures perquè l'energia i que no sé què, que si voleu us ho explico un dia, i després la ciència diu, no, però ojo que et trencaràs el coll fent aquestes coses, no? Però com que eren divines, eren... perquè, saps? Llavors, val la pena que hi hagi una mica de crítica, perquè en el dogmatisme en el que venen embolicades aquestes coses no es parla d'elles, no se les critica. I jo crec que precisament fem bé, si volem que això perduri, si realment volem que tingui el seu lloc en el nostre món, s'ha de criticar. S'ha de criticar, perquè si no... Yo he escuchado a gente llorando haciendo savasana. Sí, bueno, y relajándose. O sea, hay gente que se relaja y llora porque tiene problemas. Y cuando uno se relaja, igual le sale, porque ha estado conteniéndose y le sale todo lo que tiene ahí dentro. Es que, claro, aquí s'ha d'anar... Bones, Ritzo, què tal, com estàs? Que guai escoltar-te en català, Òscar. Al principi, menys mal que no hi havia ningú, però jo he anat parlant sol expressament per anar-me... Perquè sembla mentida, dius, hòstia, dic, però si jo parlo català a tota hora, vull dir, a casa parlem en català, mons pares parlem en català, al local jo a les classes es fa en català, i perquè he fet 4 streams en castellà m'ha de costar, dic, no fotis, hòstia. Però no, és allò, el moment, és el moment. Sí, a mi no se'm fa estrany, clar, em faltaria. O sigui, dir què és yoga i què és màrqueting, exacte, però això passa en qualsevol àmbit, no? El senyor... Vale, sí. És a dir, això passa en qualsevol àmbit i per això està bé criticar-ho i analitzar-ho, no? O sigui, una de les feines que a mi m'interessen més és analitzar-ho. I moltes vegades, jo per exemple sempre li dic a la meva mestra de ioga que no coincidim en res. O sigui, jo la considero mestra perquè li otorgo l'autoritat que té, val? Però som ideològicament oposats, totalment oposats. I jo moltes vegades he estat a classes de ioga i fent així. Saps? Però, però jo allí tossut, saps? Però per què? Perquè a vegades hi han mestres que encara que estiguin equivocats o que jo cregui que estan equivocats o que no pugui estar en desacord amb moltes coses que diuen, moltes altres coses que diuen, hòstia, són super profundes, super importants, super valuoses, i jo sé en aquell moment posar-ho en context, no? I dic, vale, o sé separar-ho, no? I dir, vale, doncs això sí, però això no. I llavors doncs, fas una miqueta d'extreure el que necessites. Que no sé si està bé, potser no està bé. El senyor Iyengar, jo crec que també, no estic segur, igual estic ara... però jo diria que també, De fet, mira, posaria aquesta ungla, no? Per si de cas, no m'arrisco molt, però posaria aquesta ungla al foc per dir que quasi tots els mestres que van venir en algun moment han estat acusats de fotre-li mà, com a mínim de fotre-li mà a les palles. Com a mínim. Això, el dia que faci l'entrevista amb aquesta noia,
li preguntem que ella estarà enterada, perquè a part de feminista i ex-yogi, però no és ex-yogi per això, és ex-yogi perquè el tracte que tenia, la relació que tenia amb el seu cos, el ioga no li aportava res de bo, al contrari. Ella va sentir que el ioga li estava perjudicant. Evidentment, aquí s'ha d'anar molt en compte en posar-ho tot en el mateix sac, perquè hi ha molts tipus de ioga, hi ha molts tipus de mestres que ensenyen molts tipus de ioga, i cada mestre li posa el seu al ioga, i hauríem de veure de què està parlant aquesta noia. Perquè també en alguns dels articles que ha penjat, alguns dels posts que ha posat, eh, es nota que el ioga que ella s'ha trobat allí és d'una determinada forma, no? I jo, per exemple, alguna vegada va parlar sobre temes legals o dificultats que estaven passant als ioguis i jo deia, hòstia, això us passa allí, perquè aquí a Espanya estem d'aquesta manera. Diu, i ella em deia, hòstia, doncs aquí a Xile de tal, saps? Vull dir que serà interessant també saber què estava fent ella quan feia ioga, no? O què li feien fer amb ella quan feia ioga. Això seria per entendre-ho. Sí que crec, ho he fet molt bé, en visibilitzar aquestes coses. Sí, sí, exacte, que feu molt bé. Vale, és que, clar, és una miqueta el tema. I un dels temes amb els que jo treballo, que m'interessa, és com seria un encaix, no? O sigui, jo el que he estat rumiant aquests últims anys, com seria l'encaix per mi ideal d'aquesta disciplina aquí. Perquè, clar, què passa? Que el ioga està regulat a través del món de l'esport, no? O sigui, jo tinc una titulació de la Generalitat, com els que tenen les titulacions en el món del fitness, no? Com es diu ara, lo del... L'acreditat, va començar amb lo de l'acreditat i no sé com estarà el tema. Bueno, s'ha de regular d'alguna manera i crec que està bé que es reguli perquè al final, que aquesta és una altra de les coses que també s'ha de parlar, que ja sempre acabo dient el mateix, no? Que el ioga, com que té aquesta vessant espiritual, se li enganxa de tot. No? Hi ha un munt de satèl·lits al voltant que no tenen res a veure amb el ioga, però com que en el ioga es parla de coses com energies i xacres, doncs allí se li enganxa tot. I se li enganxa una sèrie de temes New Age que a mi, la veritat, em sobra. No? Em venen a vendre cursos perquè els fem allà al meu local de coses que m'interessen el més mínim. No m'interessen. Que jo no sé si són certes o no són certes, si funcionen o no funcionen, no ho sé, però no m'interessa, la veritat, no m'interessen. Moltes coses. A no ser que algun dia algú digui, mira, això és tal, i digui, hòstia, doncs mira, no havia caigut, no? Però ja us dic, hi ha moltes coses enganxades al ioga que no li cal, o com a mínim, no cal que estiguin en el mateix pack. El ioga és una cosa, i si vols fer allò, doncs... Però jo perquè faci ioga no tinc per què parlar d'energies i power flowers. No sé si m'explico. Ropec? Què és Ropec? No sé què és Ropec. Pues justament, bueno, ja que estem, ja us ho dic, us ho dic. En... Jo tenia el llibre, mira, aquest llibre, Juegas, Tesis Taur. Aquest és el meu llibre, el meu segon o tercer llibre. És el segon llibre, el que passa que del primer vaig fer jo la traducció al castellà, que era en català, i el vaig fer una traducció en castellà. És un i mig, val? O sigui, he escrit 2 llibres i mig. Aquest el vaig publicar... Quin any és això? De quan... És que me'n recordo quan fa. Hauria estat l'any aquí, no? Impreso en Espanya i tal, però no fica l'any. No, és que no me'n recordo. Deu fer 3 o 4 anys, o 5. 4 o 5 anys deu fer. Però no, aquest llibre, o sigui, l'altre sí, el primer llibre es deia No fer meditació, que aquí es veu la meva vessant crítica. No fer meditació. No és que era una crítica constructiva a la meditació, que va ser la tesina de la formació de ioga, diguéssim. El meu mestre de ioga, el meu primer mestre, que ha mort fa poc a Barcelona, li va encantar, O sigui, no vaig tenir cap mena de problema. O sigui, era una crítica a la meditació, però no vaig tenir problema.
I jo vaig fer el llibre. I aquest, això ho deia per alguna cosa? Bueno, aquell va ser el meu primer llibre, llavors el vaig traduir, i aquest el vaig fer just abans de que vingués l'Arnau, el meu fill. Però no estic segur si ell té 8 anys, pues, pues deu fer 8 anys que vaig començar a escriure'l, perquè més o menys va per allà la cosa. I vaig estar uns 3 anys i mig o 4 escrivint aquest llibre, aquest. I la cosa... Se'm sent bé, no? Sí. La cosa és que no sé molt bé com vaig arribar en aquest llibre. No sé molt bé per què vaig arribar a escriure'l. Jo crec que de l'altre llibre, que vaig començar a fer treball d'investigació i de recerca, no? Vaig llegir de tot. De tot, de filosofia, de sociologia, d'hermenèutica, de tot, de tot, de tot, de tot. O sigui, vaig llegir de tot. No me'n vaig enterar de res, però vaig llegir de tot. I em vaig trobar a través de Gadamer, un filòsof alemany, eh, en el seu llibre, diguéssim, Verdà i Mètode, em sembla que es diu, un totxo d'aquells que no s'enteren i si no ets filòsof no t'enteres de res. Jo d'això me'n vaig llegir un munt. Vaig trobar una cosa superinteressant d'un tal Huizinga, Johann Huizinga, que és un altre filòsof, que parlava de la societat i del joc. De fet, es diu Homo Ludens. Homo Ludens. És un clàssic, la gent sol conèixer, la gent que ha tocat una mica la filosofia o aquesta cosa el coneix una miqueta. I jo crec que va ser a partir d'aquest. Jo diria que va ser per això que vaig escriure aquest altre llibre. I el llibre, ara ja no sé si sabré explicar-ho, perquè no sé si ho he sabut mai explicar, el que vaig escriure. Però bàsicament, hòstia, tu Viet el vas llegir, no? O vas intentar, no? Tu també sempre vivint al límit. Tu ets el que vas llegir el llibre? Tu ets un dels valents? No sé si... Jo diria que sí, No sé si... Sí, em sembla que sí, que inclús te'l vas acabar i tot. Que ja es mereix aquí un premi, eh? El, o sigui, el llibre, bàsicament, el que vaig fer va ser un treball de recerca i vaig buscar tots els autors que vaig trobar, sobretot de filosofia, que parlessin del joc, de jugar, de ludus, o ludens, o ludere. I vaig al·lucinar, tio, vaig al·lucinar pepinos. O sigui, va ser tan apassionant tot el que vaig trobar que vaig començar a confeccionar un llibre en base a una idea que no és una idea nova, O sigui, jo no hi he portat molta cosa al llibre. Bàsicament això és un recull de tot el que he trobat i anar creant una trama sobre el que jo voldria demostrar en aquest llibre. I és que tota la cultura és de base lúdica, que això és una que ja deia en certa manera el Huizinga aquest de l'Homo Ludens. És a dir, la tesi d'aquest senyor és que la cultura, o sigui, que el joc no és un producte cultural. Jugar no és una cosa cultural, sinó que és que la pròpia cultura és joc. I això em sembla tan bo que és impressionant. És boníssim. I és a base d'aquesta idea que vaig fer aquest llibre. Per demostrar que en tots els àmbits de la cultura, tots els àmbits de la cultura. Avui, Sant Jordi, ens recomanes un parell de llibres sobre l'exercici físic o que consideris essencials? Saps que llibres d'exercici físic no sé si en sabré cap? De ioga sí, de ioga te'n puc recomanar. Perquè ja me n'han recomanat i llavors, hòstia, però exercici físic? No ho sé, tu. Però si voleu, el que puc fer és buscar-los. Home, els que sé que sí que valdria la pena són els de biomecànica. Per això per llegir no interessa. Els de biomecànica sí que són. Però ja, a més, ho vaig buscar perquè vaig buscar per Amazon per comprar-los. Com es diu? Kapanji. Biomecànica de Kapanji. Són 3 totxos així. I no sé quan val, però val, no sé,
un dineral, era impossible de comprar, és una cosa d'aquelles que no es poden comprar, que jo pensava, ja buscaré alguna vegada a la biblioteca. Però llibres d'exercici, no sé el que hi haurà por ahí, eh? Però mira, això és el que podem fer? Els hi pregunto també amb el Xavi i amb el d'això, que ells, com que treballen a l'Hortos i probablement els hi demanen, doncs ho podem comentar, a veure què ens recomanen. Buf, biomecànica. Però per tots els esports? És que què són els esports sense la biomecànica? La biomecànica és. Jo reconec que sóc absolutament neòfit, eh? O sigui, sé lo mínim de lo mínim, perquè és un món que tela. Però també, quan trobes algú que sap de biomecànica i te parla de biomecànica, al·lucines, eh? Al·lucines. Al·lucines perquè és un món també apassionant. De com funciona, és que és al·lucinant. I cal saber un mínim, sobretot per això, per ensenyar segons quins patrons de moviment a la gent quan fa activitat física. Ja, però la biomecànica s'ha d'adaptar a cada esport. No, és que la biomecànica és com funciones tu. O sigui, hi ha una biomecànica del moviment. Llavors, no és que la biomecànica s'adapti a l'esport. Si a cas l'estudi biomecànic haurà d'adaptar-se a l'esport per estudiar què fa aquell moviment en aquell gest mecànic o en aquell gest esportiu. Hauràs d'aplicar la biomecànica per veure o per estudiar-lo, no? Però biomecànica és la mecànica de l'organisme, simplement, no? És a dir, mm, que faci aquest gest té una biomecànica, m'entens? Vale. Doncs, em podeu preguntar el que vulgueu, mentre us vaig fotent aquí la tabarra del. Que lo de parlar del llibre era justament per Sant Jordi, no perquè el compreu. Jo en volia sortejar un, si em funciona el Ninebot. Eh, I després he pensat, igual sortejo i no el volen, no? Però, escolta, que aquí no passa res, eh? Total llibertat. No, la veritat és que jo m'ho vaig passar molt bé. Van ser 3 o 4 anys de lectura i escritura. O sigui, penseu una cosa, vaig estar als 4 anys, jo posaria 4 anys, escrivint cada dia i llegint cada dia. No ho faré mai més a la vida, això, eh? Però i clar, sempre he dit que el nivell del llibre és alt a nivell de filosofia. O sigui, que si no saps filosofia, és una miqueta espès. Fas l'estudi per posar-ho tot bé, com en bici o per córrer, per exemple. Exacte, exacte, sí, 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 sí. Algun referent en l'esport o activitat física? Referents. Aquí se'm nota que sóc més jogui que una altra cosa, eh? Referents en l'activitat física. Mm, vols dir així en plan influencers o tal? Per buscar. No se m'acut ningú, eh? L'únic referent possible és en Balduman. Qui és? Que és algú de. Algun col·lega? Jo els referents que tinc, saps què passa? Que els referents que tinc jo són entrenadors més que esportistes. Perquè, clar, és el que dic amb el que deia abans. No? O sigui, jo no sé molt de tot, però sé a qui seguir. Però qui segueixo no són esportistes. Jo qui segueixo són preparadors, entrenadors personals, saps? Però el que sí que podem fer és això, eh? O sigui, vosaltres em dieu, què en penses d'aquest? El busquem, el mirem i també pot ser una solució. Eh, però, per exemple, també podem parlar de disciplines, és a dir, quina disciplina creus que és més adequada o que em pot servir més per fer això que per fer allò? Algun centre. Però clar, saps què passa? Que jo, referents de d'activitat física. Després quan acabi segur que em ve algú al cap, eh? Però clar, no segueixo. Per exemple, jo a l'Instagram no segueixo esportistes. No segueixo. Segueixo molt poca cosa, eh? Potser en tinc algun, però.
Per exemple, segueixo gent que són fisioterapeutes, gent que treballen, saps? Treballs d'aquest tipus. Algun osteòpata, perquè clar, m'interessa més aquesta vessant. És a dir, ja no m'interessa tant el que mostra quins exercicis fer o com fer-los. M'interessa més la vessant mecànica, la vessant biomecànica ja clar, potser és una mica més que busco l'interès per mi, el que jo vull aprendre d'aquests professionals i no tant què recomanen fer. Per això pot ser molt millor, com feia, per exemple, l'Anon aquest, el noi, el mexicà, algun dia m'ha penjat algun vídeo i em deia, doncs critica això, no? O per exemple, quan jo he agafat algun vídeo de Draft Academy o del Vadim Cavalier, o Cavalera, Vadim Cavalera. Per exemple, el que sí que us puc dir, és que perquè ho sé perquè hi ha un canal que es diu Atlean X, d'un tal Jeff Cavalier, que és un canal de fitness, d'entrenaments, d'exercicis, de com fer, i és un puto desastre. I té milions... Compte, eh? Té milions de seguidors. És un puto desastre. El Vadim no sé què. Un que és o rus o de per allà, que té un accent marcat i que això és un dels seus punts forts, pel que té molts seguidors, també té milions de seguidors, eh? Aquest té molts entrenaments que estan bé i temes d'alimentació, però també té cagades monumentals, eh? Cagades monumentals. Després, mira, ara se m'ha acut un altre que està interessant. Veus, és que ja... Clar. Saps què passa? Que com que no hi poso atenció, perquè no m'interessen ells, doncs clar, ja em costa més de recordar. Per exemple, hi ha un canal... Com es diu ara? És un noi que... Ja em vindrà, eh? És un noi que abans feia uns... Em xocava molt perquè feia uns vídeos de fitness i d'entrenament i es doblava ell mateix i sortia fent el fuertaco, feia un personatge, no? El fuertaco, no sé si us sona. I ara ja no, ara ja surt amb la seva nòvia i fa vídeos a l'Instagram i té coses que estan interessants. És molt comercial, és un rotllo pues, a fer pasta i tal, però també... Com es diu, coi? Ah, espera't, ja veuràs, ja veuràs. Anem a mirar-ho, ho trobarem ràpid, això. Ho trobarem ràpid. Huertaco. Què? Veus? ¿Te gustaría transformar tu cuerpo y cambiar tu vida? ¿O simplemente això, quieres poner... Sergio Peinado, hòstia, que no em sortia. Sergio Peinado. Sergio Peinado és un canal comercial, però no, és un tio format, val? Per tant, els entrenaments no poden estar molt cagats. També té coses a criticar, té cosetes a criticar, però en general és un tio format i per tant no. Una última cosa que recordo així xorra és que un dia estava fent una visita, va fer un vídeo, una visita al supermercat dient què és el que comprava ell per estar sa, no? I es veia fent la compra al Mercadona, devia ser una merda d'aquestes, i anava agafant les coses i llavors es trobava uns dònuts, no recordo quin aliment era, tu rits això dels dònuts, no sé quina cosa era de dolços, i va dir, ui no, esto no compro, no sé què. I al veure allò, vés a cagar, home, vés a cagar, compra't el punyetero dònut i menja-te'l, hòstia. Tu vol... A veure, no cal... Era un vídeo per això, no? Però que dius, no cal que ens passem, tampoc, eh? No cal ser més papistes que el papa. El peinado, sí. I ara m'ha vingut al cap un altre, el Power Explosive, val? Power Explosive. És un altre canal de divulgació que també té la vessant d'entrenaments. Ell va començar també en plan culturista, en plan fitness, i ha anat fent de tot, però també potser ja és més tema tècnic. Però bueno, té coses molt interessants que potser pues, també us pot servir. Jo vull que em miris en Frank Medrano, em sona. El conec, el Fortaco, però no el recordo. El Sergio Peinado, sí. El dono es compra d'amagat. També el tinc vist aquest del Power, sí, clar, és que si busques una mica segur que després te'ls posa, a internet te'ls posa. Mira't el Frank Medrano, anem a mirar-lo,
Ah, calistènia. Probablemente el atleta que más ha inspirado a toda la comunidad de calistenia mundial. Seguramente Bueno, el que más personas ha introducido en este deporte y seguramente el que subió. Aquest és un que parla d'ell, no? Antes hablas de calistenia y te dice sí, los vídeos de Fran Medrano, con lo cual es el que más lejos ha llegado y hay que mostrarle ese respeto. Hoy És el calvo, no? El Medrano? Anem a buscar un que sigui d'ell. No és aquest, no? Vale, sí, sí. Sí que l'he vist, eh? Ara al veure el noi calvo recordo haver vist. És aquest. Sí, i recordo haver llegit alguna cosa o haver rebuscat per alguna cosa, també. Ara no recordo el què. Mira, Instagram. Espera't, que us poso... Això, que si no veieu res, coi. És anglès. Què és això? Hòstia, semblava un pop o una cosa escarosa. Vale. Home, aquest tio d'entrada està molt en forma, no? Això és un exercici clàssic, també. Bé. Mira que bé. Hòstia, això està bé. Això m'agrada. Molt bona idea, tio. Hòstia, com m'agradaria que algú entrés ara a l'habitació, eh? Ara m'ha vingut un rodolí. Frank Medrano, tu entrenador vegano. Hola. És vegà? És vegà, ell pot ser que ho sigui, eh? Ah, vale, vale, vale. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Això demostra que es pot estar molt fort sent vegà. Passa que el veganisme doncs, té la seva complicació. Has de mirar-t'ho molt bé. El món de la calistènia és un món que no domino i que a veure si algun dia puc aconseguir a través dels meus col·legues algú que vingui. Seria interessant. Per exemple, m'interessaria saber el sistema d'entrenament que porta un paio d'aquestos. Com es distribueix l'entrenament o com, saps, quin tipus de rutina es fa. Hi ha molts exercicis que són una mica xorres, eh? També t'ho dic. Però veus? Això és una bona idea. Això és una bona idea. Això és una bona idea. No se m'hagués ocorregut mai, veus? Va, mira, mira, mira. Seguir. Ara el seguiré i li donaré més... Li donaré una miqueta més... Mira, aquest exercici el fem a classe. Bueno, semblant. Vale, doncs interessant. Interessant, és... Clar, el ser vegà doncs, té aquest punt extra, no?, que li dona. Perquè sempre s'ha dit doncs, que amb els vegans no podien crear massa muscular i aquestes crítiques que se'ls fan. Com jo, però això el conec, vale. Molt bé. Fan mims. Fan mims amb L exercicis. No entenc el que has ficat, però bueno. Ah, fan mims, vale. Pues ara el miraré més, eh? O sigui, li donaré un cop d'ull més en profunditat, però per lo que poc he vist m'ha agradat, eh? M'ha agradat força. Doncs, i no sé...
O sigui, d'entrada, per lo que he vist, ja et puc dir que sí. El que passa que, clar, aquí hi ha entrenaments forts, Aquí no tot el que hi haurà posat serà a l'abast de tothom. Aquí també s'ha de vigilar una mica amb el nivell amb el que un s'agafa a aquestes coses. Però, bueno, almenys es veu algo de qualitat. Clar, la calistènia és bàsicament entrenament amb el pes corporal, no? I buscar la manera d'utilitzar poc material. Però, bueno, al final hi ha calistènics que utilitzen o sigui, mixtes, no? És a dir, que farien servir també alguna estria de tant en tant o alguna cosa segons el context. A mi m'agrada molt el parkour, també, saps? Que tampoc jo no l'he practicat, però veure'l m'apassiona, és al·lucinant. O sigui, jo quan veig el que fan aquesta gent, que una miqueta els que ens dediquem a això, em passa igual amb la dansa. Jo veig un ball clàssic, no? I veig el que fan i dius, hòstia, quina passada, però perquè saps la complexitat i la dificultat que té fer allò, no? És al·lucinant, no? Com poden arribar a controlar el cos d'aquesta manera. Les hores que té una cosa d'aquestes. És al·lucinant. Doncs totes aquestes coses les podem anar fent, Vull dir, per exemple, si aquesta setmana entrant, no? Trobes un entrenament del senyor Medrano i em dius, hòstia, això ho puc fer jo? Doncs ho mirem i t'ho dic. A veure, què hi ha aquí, no? Què ens planteja, com ho planteja, en quin context ho planteja, com ho podríem adaptar, perquè si hi ha algun exercici que no el pots fer, o perquè tens una problemàtica concreta, no? Tens una lesió de menisc o jo què sé. Doncs mirem a veure com podem adaptar, quina solució tindríem a aquell exercici. Doncs podem fer coses d'aquestes també, no? I si trobeu la típica, o el típic, no? Que d'això n'hi ha un fart, N'hi ha un fart. Però que, clar, jo no sé qui són o no sé com buscar-los, no? Perquè ara em fico a l'Instagram i com busco els que fan coses d'aquestes. Però igual us surten a vosaltres i us trobeu un influencer o una senyora influencer fent l'imbècil o fent una cosa que dius, vols dir que això està bé? Doncs ens el mirem, tu. Ens el mirem i ens partim el cul aquí de les salvatjades que arriben a fer alguns. On es fan, ja us ho dic més, on es fan més tonteries és a l'hora de parlar de cremar greixos als abdominals, de com desenvolupar el cul i com aprimar-se X quilos amb... Aquí és on està la crem de la crem del meme, Superinteressant, Òscar. Quins dies faràs directe? Pensa que els divendres són de molta competència. Clar. Pues, a veure, no sé. El dilluns a les 2:30 aquest ja el tinc fixe. I els divendres també perquè... Però... I quina hora és millor? Si ho faig a la nit o... Clar, això tampoc no se sap, no? Els divendres són de molta... Bueno. Clar. Clar, la gent ja té ja plegat, no? Ja està tranquil·leta. És que, de fet, avui... a més, em sembla que ha sigut el primer que he dit, A les 7:30, quan he començat, he pensat. He sortit d'aquí al terrat i he vist el dia que feia i he dit, què collons foto jo aquí fent un stream a les 7:30 de la tarda, quan la gent estarà de Sant Jordi sortint a prendre el sol? No hi haurà ni Cristo aquí. Clar, jo crec que a les 7:30 pot ser una mala hora per la gent que treballa, per exemple, i ara de cara al bon encara més. El core, parla del core. Sí, el core. El core també té... És un tema core. Si fas bon contingut, tot arribarà. Clar. Ho repujaràs tot a YouTube? Sí. Sí. De fet, jo tenia un canal, o tinc un canal que es diu Moviment, Movie Espai Men, que estava tot en castellà. Però ara m'he fet un altre que es diu Movie-Men, guió al mig, Movie-Men, i us en penjaré doncs, aquests. I potser doncs, també començaré, he pensat abans, quan busco el moment per fer-ho, que no sé, no ho tinc molt clar, per fer alguna classe, no? Sobretot classes de ioga. Una mica pensant en això de tot l'encaix i tota la idea que tinc jo sobre el mundillo, no? I llavors fer classes de ioga. I si fa falta, doncs, de tot, no? També. El que no sé si, per exemple, un stream com avui és difícil d'editar-lo.
Vull dir, pot portar molta feina editar-lo. Editar-lo en el sentit de treure-li el silenci, saps? Com jo editava els meus vídeos quan feia abans. Igual retallo una mica aquí i allà el que no cal que estigui, no? Però potser els penjo només o menys sencers. No ho sé, no ho sé. Aquests dies hi ha mapa nou al Warzone. I quin era? El WoW encara no, el WoW està estan a punt de fer un parche nou. Però sí, també... el Diablo, no? El Diablo 3 també ha fet parche. Genial, et deixo que toca sopar, que vaig molt tard. Sí, és que són les 9:30. Hòstia, que tard s'ha fet, tio. Jo volia fer una cosa d'una horeta. Uf! Gràcies, Roger, per passar-te. Sense editar. Hi ha gent que ho escolta rotllo podcast. Ah, vale. Vale, bona idea. Bona idea. Molt bé. Doncs m'ha quedat lo del llibre. Ho faré un altre dia, no? Perquè a aquestes hores ja... O us parlo una miqueta del llibre. Us foto a la tabarra, ja passeu. Ja. Com ho veieu? A veure, aquí tenia això. Vale, no, estic mirant lo del Nightbots, a veure com està, perquè he tret els... Bueno, tampoc ningú ha tornat a fer spam i no es veu. Va, doncs... bueno, ja l'acabo, sí, total, ja ho tenia mig dit, no? Bàsicament, us havia dit que en el llibre aquest... És que Sant Jordi, tu, parlem una mica del llibre. He venido a hablar de mi libro. Juegas Tesis Taur. Aquest és un llibre que vaig fer fa uns 4 anys, dient que és que sembla a vegades que no... Que la gent, o sigui, és que és superimportant això del joc, tio. És superimportant. I la gent no ho sabeu. No ho sabeu. No us en doneu compte. Jo vaig al·lucinar amb això del joc. Sí, amb jugar. El que passa és que se li ha de donar el significat, no? Profund que té. Però bàsicament la tesi del llibre és, bàsicament, així molt per sobre i deixant-me moltes coses, és que la pròpia cultura és joc. La base de la cultura, és a dir, lo lúdic, l'aspecte lúdic de la vida, és la cola, el pegamento, que està implícit en totes les nostres activitats. Perquè la societat en si mateixa ja ho és. La cultura, com diu Huizinga, és joc. I això és el que no veiem. És a dir, quan parlem de joc, quan parles amb algú de joc, sempre parles d'algú menor, no? Quan parlem del joc ens sembla que és una cosa de nens, una cosa que no té gaire importància, no? Que és una cosa que no és sèria, no? Que és irreal. I no, senyor. Sí que té tot això, però és gràcies a tot això que és la substància que tot uneix, diguéssim. És a dir, hauríem de recuperar lo lúdic que tenen les activitats més importants de la nostra vida. Penseu que hi ha rastres de joc fins en la guerra. Val? I és aquí on la cosa està superinteressant. Super recomanat. Jo l'he llegit. Gràcies, Biel, gràcies. Digue-li al Xocas, lo del joc. Sí, el Xocas. Doncs dins d'aquest llibre, que és una recerca de tots aquells autors que parlen del joc, de tots, o sigui, bueno, de tots, a veure, segur que n'hi ha que me n'he deixat perquè al final és un tema supercomplex i jo, evidentment, això és quasi una tesi, quasi una tesina, i la vaig fer sense ajuda, val? La vaig fer sense ajuda, la vaig fer jo sol, em vaig apanyar com vaig poder, però des del moment en què vaig veure que tots els filòsofs de la història havien intentat definir el que era el joc i ningú ho ha aconseguit, des d'aquest moment que vaig veure això vaig dir, hòstia, tio, això és una passada. No hi ha una definició exacta del que és joc, o sigui, ningú sap exactament on comença i acaba el joc. Això és fascinant. Val? És a dir, que totes les activitats de la nostra vida
que poden ser des d'un joc, realment un joc infantil, fins a una conversa, que també és lúdica, una conversa, inclús quan és agonal, és a dir, quan és una lluita, també té el seu factor lúdic. Tots els aspectes, en el camp del dret, penseu com és un jutjat, no? Com es vesteixen amb la toga representant un paper. Sabeu que el play és joc, i és com es diu l'obra de teatre en alemany també. Val? És a dir, que quan una obra de teatre es juga en alemany i en anglès. I fixeu-vos que aquest aspecte de representació està en quasi tot. Tot està ple de simbolisme, tot està ple de... Un camp de futbol, val? Un camp de futbol també està ple de simbolisme. Tots els aspectes de la vida, des de lo que és més un joc com el que defineixes tu o com el que veus clarament que és un joc, fins a les coses més inesperades, tenen aquest aspecte lúdic. I jo el que he fet és rastrejar-ho tot i intentant fer que aflori això, no? Perquè ens en donem compte de la importància que té. I llavors vaig pensar, i el ioga? És un joc, el ioga? No ho sé. La cosa és que vaig fer un capítol dedicat al ioga. A l'esport també, perquè l'esport... O sigui, quan deixa de ser joc el joc en el camp de l'esport? Quan es torna competició. Val? És a dir, i això és superinteressant, perquè una de les conclusions a les que arribo és que el joc és un contínuum. Val? És a dir, un exemple clar. En una cursa, el que arriba primer, és un exemple, el que arriba primer juga menys que el que arriba últim, perquè competeix més. Val? Però el que arriba últim, que és el que més juga, tampoc no deixa de competir. M'enteneu? És a dir, és un flux, és un contínuum on no hi ha definicions clares d'on acaba i on comença el que és un joc. És més, quan tu veus un partit de futbol, el partit de futbol estan jugant, sí? Però tu quan el mires, també participes del joc. És més, et fas a vegades àrbitre del joc. T'hi poses en el joc, igual que en una pel·lícula, no? És a dir, hi ha un munt de coses que estan ficades aquí i que són molt, molt, molt curioses d'investigar. I en el capítol del ioga, el que proposo és que el ioga també té la seva part de representació. I això jo ho utilitzo a vegades a les classes. És a dir, quin seria l'encaix del ioga en la nostra cultura? El de l'art. I el de l'art escènic. És a dir, un quan fa una classe de ioga se l'hauria d'aprendre com aquell que està fent una representació. Perquè el que està fent en realitat és representar una història. Sabeu que hi ha ioga infantil, no? I els nens quan fan ioga infantil, la meva dona fa classes per nens, expliquen contes, no? I aquests contes els representen i s'ho fa venir bé per fer postures en aquest conte. Doncs el ioga adult és exactament el mateix. El que la història és una altra. El tema, el relat, és diferent, però és el mateix. És la història d'una evolució mental, d'una anada de la caiguda de l'home en el temps, en la matèria, i el camí que segueix cap a la seva alliberació en el seu apropament a lo diví, a Déu o el que sigui. És aquesta la història. És aquesta. I tu la representes en cada classe de ioga, encara que no ho sàpiguis. La veritat és que dona molt que pensar. Hi ha alguns raonaments realment sorprenents al llibre, sí. Jo m'ho he passat teta. Realment m'ho he passat teta. De fet, el que volia era explicar contínuament el que anava descobrint. Saps? Hòstia, tio, aquest... Saps? I clar, moltes coses semblen al·lucinacions meves, però és que no, tio, és que hi ha gent molt important que ha escrit coses d'aquestes i que moltes vegades, que aquest era el meu consol, coses que a mi se m'acudien, després ja les havien dit. És allò que diuen que no hi ha res nou, doncs és tal qual, tio, tal qual. Saps? Vull dir, qualsevol cosa que deia, hòstia, això... T'imagines que el joc fos aquí? I buscava i trobava, tio, algú ja ho havia pensat, ja li havia donat 4 voltes, saps? Al final, en el llibre, clar, acabo tractant la realitat social, no? Que és
què és la realitat, no? I com es configura la realitat social, com cada un de nosaltres té un personatge, no? I com ens presentem en societat. Que això també és un tema super apassionant, super xulo. Què més? És que el cos, el capítol del cos és al·lucinant. És a dir, el cos humà sembla una realitat clara, no? Tu saps, tens clar el que és el teu cos, oi? Doncs pues no, pues no. El cos sempre és una realitat biològica i social. El cos sempre és una cosa construïda socialment. Està construït el teu cos, construït socialment. El que tu saps del teu cos forma part d'un conjunt de coneixements biomèdics, però que en altres cultures són uns altres, i la visió que tenen i la comprensió que tenen del cos és diferent. I inclús les activitats que tu fas, que tu dius que són naturals, quasi ninguna activitat natural és natural. Totes són construccions socials, i això és al·lucinant, tio, i això s'ha estudiat, i això hi ha tractats de sociologia, d'antropologia i de filosofia parlant d'això, saps? I clar, jo anava descobrint aquestes coses i deia, hòstia puta, si això és un món al·lucinant. O per exemple, en com ens vestim. És una altra cosa superinteressant. Només el tema de la roba, no? De com ha anat evolucionant la roba en els diferents contextes socials, les diferents èpoques, en el sentit de què representaven de tu, no? I com això afectava a com tu et presentaves en societat i com tu et senties. Hi havia moments en què el jo, el que tu consideres jo, era una altra cosa també, saps? Segons l'època. És que, no sé, hi ha un munt de coses que són molt, molt, molt fortes. I clar, la gràcia de tot això és com confeccionar un llibre que en tot això encaixi, no? I que tot això tingui un sentit més o menys, diguéssim, lineal per poder-ho explicar. I aquí és on doncs, la meva poca traça o molta traça doncs, es pot posar en qüestió, no? I clar, doncs això té que veure molt amb el món de l'esport. Des del principi ja es tracta una miqueta dels Jocs Olímpics, de com l'activitat física o, per exemple, vaig trobar una cosa que el Robert Tussac va estar parlant en un dels seus vídeos que vam fer aquí a stream, de l'entrenament, i que jo volia afegir i se'm va oblidar al final, no? El terme entrenament era un terme reservat a la hípica. Entrenaven els cavalls. El tema d'entrenament pels éssers romans no existia abans. Vull dir, això és del segle XIX o cosa així, o principis del segle XX, el d'entrenament. Abans no s'entrenava, abans es feia exercici o altres coses, però la paraula entrenament era un terme de la hípica, no? I com, bueno, doncs hi ha un munt de coses relacionades en això, o sigui, en intentar descobrir aquest aspecte lúdic de la cultura que és joc, que és lúdic, que està implícit des del primer dia. És a dir, des del primer dia que som cultura, ens vam asseure al voltant d'un foc, vam crear la cultura, invocar els déus, i era una festa col·lectiva. Hòstia, era una festa. Era una festa. Val? I en aquell moment estàvem jugant. No en el sentit de jugar a la pilota o jugar als daus, que també, sinó en el sentit de que tota celebració, tota festa col·lectiva és una acció lúdica. I això és el que un cop el món es torna secular, és a dir, un cop desapareix Déu de la dimensió en la que estava en l'antiguitat, es perd, es va perdent, no? I que en el món secular el joc s'ha vist reduït a això, a petits espais, a petits reductes, no? Com això, doncs, un videojoc, el joc infantil, etc. Però realment segueix perquè no hi ha altra forma, és a dir, no podem sortir realment del joc que ens cohesiona perquè som cultura, perquè estem dins de la cultura. No hi ha forma de sortir-se'n. Però certes capacitats estan totalment soterrades, no? I la idea del llibre és treure tot això una miqueta amunt i que es vegi. Vale, ja està, ja us l'he cascat. Jo sempre vaig pensar que era molt, diguéssim, ambiciós. És un llibre molt ambiciós per mi, perquè jo evidentment no tinc formació acadèmica, no? I tot i així, jo crec que està bé.
Jo crec que val la pena. Has de tenir paciència en algunes coses, però jo crec que val la pena perquè és que hi ha coses tan al·lucinants que si no fos d'aquesta manera no les hauria trobat mai, que penso que val la pena. Doncs què? Teniu ganes de sopar o què? Les nenes ja han sopat, no, aviat? Ja estan dormint segur. I no sé si havia guardat alguna cosa més. No, ja tinc, no? Aquí tenia l'article aquell que em va demanar el David. Bueno, ja li passaré demà, perquè el David avui no ha entrat. Tenia... És que hi ha un noi que em va demanar un article, que vam fer un stream un dia i ens vam partir el cul de riure. Era boníssim. I me'l va demanar i el tinc guardat aquí. O sigui que si de cas, el diumenge així el trec i el posem. Val, doncs això. Ho deixem aquí. Si ja queda algú al xat que no ho tinc clar, que aprofiti. I si podeu passar-vos diumenge a les 11 del matí, xerrarem amb el Santi Giacomet i amb el Xavi Ramírez, dos especialistes en entrenament, en recuperació del moviment, i són investigadors, els dos, i formadors, o sigui que millor no podem tenir. Jo estaré allí, pidolant una mica d'espai i intentant aportar tot el possible. Doncs moltes gràcies per ser-hi, els que heu passat per aquí, moltes gràcies en aquest primer stream en català. Una abraçada, movers, ens veiem.